Esta nit a les 22 hores ja estarà restringit l'aparcament en una trentena de carrers de València. Pel que els valencians que necessiten fer ús d'estos carrils per a estacionar, hauran de buscar altres vies com els pàrquings públics. Esta és una de les normes que ha creat més tensions entre l'equip de govern. Giuseppe Grezzi era l'encarregat de posar-la en marxa, amb el suport incondicional de l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó. Per la seva banda, la tinent alcalde, Sandra Gómez, mostrava el seu punt de vista públicament, fins que al final no va tenir més remei que recolzar-la, amb una declaració institucional. Creo que podemos estar satisfechos, todas las partes, con el acuerdo alcanzado, que de alguna forma pues, pone punto y final a ese acuerdo que llegamos ya hace 3 semanas en la Junta de Gobierno, los portavoces y los 3 grupos políticos, para dar de alguna manera pues, salida pues, a esa medida, pues, que es verdad que era novedosa y que se necesitaba un tiempo de adaptación por todas las partes implicadas en la ciudad. Per a paliar la falta d'aparcament nocturn en la ciutat, el consistori valencià assegurava que una vegada entrara en vigor la mesura, s'oferirien 1.420 places en 5 pàrquings públics, així com l'augment de la freqüència de pas de les línies d'autobús N1 i N6, duplicant-se estes i reforçant unes altres que encara estan per conèixer. Però aquestes mesures no han convençut als membres de l'oposició, com Fernando Giner, de Ciutadans. ¿Por qué ocurre esto? Porque estamos hablando de ocurrencias. ¿Por qué ocurre esto? Porque la movilidad no se está planificando. ¿Por qué ocurre esto? Porque Ribó no tiene altura de miras para gestionar esta ciudad. Y esto está sucediendo continuamente. Però malgrat tota la polèmica, els signants del pacte de la nau, com Jordi Peris de València en Comú, ha assegurat que aquesta iniciativa és una mostra més de com aquest equip de govern treballa conjuntament i és capaç d'arribar a acords.